Vull una ciutat que fomenti el talent i garanteixi la igualtat d'oportunitats entre totes i tots. Vull una ciutat equilibrada i cohesionada, amb un entorn acollidor i segur per a les persones. Vull una ciutat en què tothom pugui gaudir de l'espai públic i on els carrers siguin llocs de convivència. Vull una ciutat que tingui cura de la gent que hi viu i que garanteixi una vida digna. I tu, quina ciutat vols? Fins al 30 de juny hi ha obert el procés participatiu del Pla Estratègic Reus Horitzó 32. Entra a horitzó32.reus.cat i digues-hi la teva.